El director general d'Acció Cívica i Comunitària, Ramon Terrassa, ha visitat aquest migdia la nova ubicació de l'Oficina de Benestar a Tremp, on ha volgut destacar que la situació cèntrica i de fàcil accés ha fet que en només 20 dies d'ús s'hagi augmentat el nombre d'usuaris. Fins ara hem tingut un nivell de 3.500 visites aproximadament a l'any i uns 1.000 registres de documents, documentació que s'hagi d'entrar a la Generalitat, aquí també es pot fer, un registre oficial. Ens consta que des del 2 de setembre, que es va posar en funcionament aquesta oficina, ara em deia la responsable, que es nota que aquesta nova ubicació permet que hi vingui molta més gent, és a dir, que és més accessible i facilita més l'accés de les persones a l'oficina d'aquí de Tremp. L'Oficina de Benestar de Tremp, que dona servei al Pallars Jussà, al Pallars Sobirà, l'Alta Ribagorça i la Vall d'Aran, fins ara es trobava al Casal de Gent Gran, mentre que des de principis de setembre els usuaris es poden dirigir a l'Epicentre, el centre de visitants gestionat pel Consell Comarcal. Pensem que és una millora per tots, també repetint les paraules que ell deia, ara ens ha informat la tècnica que es nota el canvi, vol dir que a tothom ple de satisfacció perquè vol dir que hem encertat amb aquest canvi, ha valgut la pena fer aquest canvi, i des del Consell Comarcal, com a empresa de serveis públics que som, encantats de la vida que el canvi sigui positiu i sigui bo per la ciutadania i per les peticions que es puguin derivar. Aquests tipus d'oficines tracten temes sobretot vinculats a serveis socials i aquesta, juntament amb la de l'Alt Urgell, són les úniques que hi ha al Pirineu.